ara? Que l'havíeu vist alguna altra vegada? Sí. Quan? P3. Vosaltres a P3 i vosaltres, quan l'havíeu vist? A P4 potser amb la Jèssica, no? Sí. Com que va venir el coronavirus, no vam poder continuar i ajudar a aquest personatge. Ara us sembla si continuem ajudant-lo? Sí. Val. Com es deia aquest personatge? Com es deia? Què és? És una persona? No. Què és? És un extraterrestre, no? I com es deia? Algú se'n recorda? Es deia Kraus. Us en recordeu ara que es deia Kraus? No gaire, eh? No gaire, fa molts dies, eh? Fa molts dies. On arriba el Kraus? Què li passa al Kraus quan arriba al nostre planeta? Què li passa? Ho veu tot molt estrany, molt raro, molt bé. Voleu ajudar el Kraus? Sí. Voleu aprendre moltes coses? Sí. Doncs apa, endavant!